Us presentem la nostra proposta. El problema que hem detectat és que els empleats no tenim manera còmoda ni natural de conèixer moltes coses que succeeixen a l'empresa i que són importants i necessàries per a tots i totes. Això provoca desconfiança, malestar, pèrdua de temps per buscar i aconseguir la informació. La nostra solució no està inventant la roda, doncs ja la tenim. És un model de comunicació que ja existeix pel client extern i s'aprofita tota la seva experiència. Amb petites adaptacions d'aquest sistema aconseguirem molt. La proposta presenta un nou sistema de comunicació pels empleats, oferint nous canals de comunicació que es troben a disposició en una pàgina de SharePoint a la que es pot accedir des d'un nou destacable a la intranet o un nou tall a l'aplicació GenTMB App. Totes aquestes consultes que omplirà l'empleat arribaran a la plataforma Zendesk, que ja utilitza TMB per al client extern. A partir d'aquí, és Zendesk qui genera un tíquet per cada consulta i els redirecciona automàticament al responsable de cada assumpte. La persona empleada rebrà la resposta pel mateix canal que va fer la consulta. Per aquesta solució, es necessita que des de tecnologia es configuri l'ampliació del sistema actual adreçat al client extern i s'asseguri el seu manteniment. Disposar d'una persona o equip que administri el sistema mitjançant Zendesk i que els responsables de cada àmbit es comprometin a donar resposta a cada tíquet. Amb entrevistes i focus groups acabarem de dissenyar el formulari i farem un pilot per validar la solució amb els agents d'innovació. Per això necessitarem la implicació de l'equip de comunicació interna i de l'àrea d'organització i persones. Els beneficis que es poden obtenir són, entre d'altres, que els empleats se sentin escoltats i resolguin les seves inquietuds o dubtes d'una manera fàcil, mitjançant els canals que trobin més accessibles i amb un cost reduït. Amb una directriu clara de l'equip de direcció i una bona campanya de comunicació, això serà una realitat per millorar la nostra comunicació interna i fer-la més efectiva i àgil. Us animem a fer que tothom el faci servir i col·labori per fer-lo realitat. Som-hi!